Benvingut al tutorial de disseny de recursos en ABP per ODS. Al llarg d'aquest tutorial, aprendràs pas a pas com crear una activitat en la plataforma. Una vegada registrat, dirigeix-te al botó Codissenya a la cantonada superior dreta. Introdueix un títol pel teu recurs i les dades personals de l'autor o autora. Pots afegir múltiples autors si és necessari. Pots seleccionar una imatge de referència per al teu projecte. Si no en tens una, la plataforma generarà una automàticament. Tria la icona o icones de l'objectiu de desenvolupament sostenible que vulguis destacar en el teu projecte i selecciona les característiques que s'ajustin al teu recurs. Seguint tot allò que planteja la guia ABP per ODS interactiva, escriu un breu plantejament general del teu projecte i una pregunta que guiï la teva proposta. Recorda que sempre pots editar la informació més tard. La plataforma t'oferirà 4 fases per crear l'itinerari del teu disseny. Selecciona tantes competències com desitgis per a desenvolupar en cadascuna de les fases. Recorda que sempre que vegis la icona d'interrogació, pots fer clic per a obtenir més informació. Encara que algunes competències estiguin ressaltades, pots seleccionar totes les que consideris rellevants. Continua amb l'itinerari del disseny de l'ABP i respon a les preguntes indicades, podent ajudar-te amb la icona d'interrogació. Pots afegir recursos addicionals per a enriquir la teva activitat, com a enllaços, documents PDF o altres arxius rellevants. Pots pujar varis per fase fent clic en Afegeix un nou arxiu. Fes clic en Següent per avançar a l'última etapa. Finalment, pots compartir la teva opinió sobre els desafiaments i millores que van sorgir durant la creació del teu recurs perquè puguin servir a altres usuaris com a ajuda per a implementar el teu recurs. Quan arribis a l'apartat de la informació del teu projecte, tingues en compte que els camps pendents es marcaran amb un asterisc. Fes clic en Pendent de finalitzar o completa els camps que manca per a poder publicar el recurs. Si has completat tots els camps, fes clic a Compartir o Compartir i validar. En fer-ho, apareixerà una finestra emergent preguntant-te si estàs disposat o disposada a ser contactat per a col·laborar en aquest ABP. Si estàs d'acord, simplement fes clic en Sí i estic d'acord. Això permetrà que el teu recurs obtingui el segell daurat. Recorda que el projecte estarà disponible en el teu espai personal i que sempre pots editar la informació disponible.